Informació i entreteniment. Plaza Ràdio. Ferits de lletra. Càpsules de cultura. Bon dia i benvinguts a Ferits de lletra, el podcast de cultura de la 99.9 i Plaza Ràdio. Soc Vicent Miralles. En l'episodi d'avui parlem d'un dels jocs de futbol més coneguts i importants de la vella cultura de taula, avui en retrocés. De la mà de Maria Bonillo, recordem el subbúteo, un oasi comunitari. El futbol de taula continua connectant generacions en un món cada vegada més digitalitzat i un esport cada dia més industrialitzat. L'exemple del subbúteo uneix idealistes i enyoradissos d'altres temps amb els qui simplement volen divertir-se. Jo, diu Maria Bonillo, venia a parlar de futbol, però se m'ha complicat el tema. La reina acaba de morir. Bé, quan vostès escolten este podcast, les seues restes portaran ja molt de temps en la capella del castell de Windsor. La premsa haurà rebaixat alguna tonalitat la pompositat mediàtica i la quotidianitat s'haurà anat menjant la sensació d'estar vivint en un constant moment històric. I quan parle de la reina en referisc, per si hi ha algun despistat, a Isabel II. Quan va faltar? Vaig llegir una pregunta que em va fer reflexionar. Ja podem donar per acabat el segle XX? Els millennial, eixos que entràvem en l'adolescència quan se li va afegir un palet a eixe XX romà, ens hem perdut part dels moments històrics dels quals la reina va ser testimoni durant els seus anys més actius. Ni guerres mundials, ni fredes, ni caigudes del mur, ni Commonwealth. En el seu lloc, el no a la guerra d'Iraq, la mort de Lady Di, els mundials de la Roja, una crisi eterna, el Brexit o la pandèmia. Som els primers nadius digitals o els últims analògics. Els PDFs no ens suponen cap repte. Mirem amb certa distància el TikTok, sense deixar de fer scroll, i recordem diàlegs sencers del Simpson. Hem jugat als tazos, als jojos o a la trompa. I em va fascinar assabentar-me fa poc que alguns fins i tot han jugat al subbúteo. Fue deseo de Dios crecer y sobrevivir a la humilde expresión, enfrentar la adversidad con afán de ganarme a cada paso la vida. En un potrero forjé una zurda inmortal con experiencia, sedienta ambición de llegar. La cebollita soñaba jugar un mundial y consagrarme en primera. Tal vez jugando pudiera a mi familia ayudar. Em va cridar molt l'atenció quan el vaig veure en la vitrina del xicotet museu de Peterborough al comtat de Cambridgeshire. L'equip d'esta ciutat celebrava amb una mostra els seus 88 anys. Al mig d'una de les sales principals es mostrava un gran tapet verd amb unes uniformades figuretes menudes escampades sobre ell. No coneixia de què anava allò, però em va recordar el futbol de botons, del qual m'havia parlat alguna vegada el periodista i escriptor Felip Benz. Per a qui hagi estat vivint en una bambolla com jo les últimes dècades i no sàpia què és el subbúteo, un poc de context. És considerat el rei del futbol de taula. A diferència del futbol de botons, així les peces, en forma de jugadors, no es pessiguen per a provocar el moviment, sinó que es llancen amb un colp de dit, unint polze i índex. Hi havia una a cada casa anglesa, narra Dominic Kuhn, professor de la Universitat de Cambridge, expert en la poesia de Vicent Andrés Estellés. La primera vegada que hi va jugar tenia 8 o 9 anys, en la dècada dels 60. Per aquella època, diu Dominic, hi havia una fascinació absoluta per la Copa d'Europa. Cap equip anglès l'havia guanyada mai. En 1966 va vindre a Anglaterra la Copa del Món i se la van portar la selecció anglesa. El furor era màxim, relata Kuhn. Recorda el tacte de la tela, les blanquíssimes línies que delimitaven el camp, els jugadors uniformats. Podies triar equips com el Barça, el Bayern, l'Inter, i hi havia un cert exotisme. Rememora els tornejos, emportar-se el joc a l'escola o a casa dels amics. Podies endur-te el teu equip baix del braç, jugar fora de casa, comenta Kuhn somrient.
La tècnica ho era tot. Buscàvem l'efecte, el xut de plata, evitar l'adversari si el tenies davant. Ara farem la cançó del més trist de tots els gols, o almenys dels que n'he vist jo, o almenys dels que n'he vist jo. Sentiu la cançó de dol de Paco Alcácer i el gol, on es va amagar la mort, on es va amagar la mort. Era el primer que marcava davant la seua afició, i ell encara el celebrava quan el va trair la sort, quan el va trair la sort. Trenta mil cors beneïen aquell xicot de Torrent, per un dels cors es va fondre com un ciri cara al vent, com un ciri cara al vent. L'exotisme de les formacions no estava renyit amb la disciplina. En el subbutio se seguia un reglament que ai de qui se'l votara. Tenien fora de joc mans que es cometien si la pilota tocava les mans del jugador mentre es movia les seues figures, faltes, etc. Eren partits molt animats, no només de jugar, sinó també de mirar. Partides frenètiques de 5 o 10 minuts on es narraven les jugades i s'hi disputava l'honor dels contrincants. Va ser durant aquells encontres quan Mirko Gentili, ara de 37 anys, va començar a imitar el que escoltava a la ràdio. Eses retransmissions accelerades, marcades per la fonia i l'entusiasme dels locutors italians del RAI. Tal vegada, d'eixes escenes, li va vindre el cuquet que el va portar a estudiar periodisme temps després. Era el joc de la meua infància, explica. Jo li feia entrevistes als jugadors i narrava cada jugada. Quan jo era menut, no existia la PlayStation, assenyala. Al igual que Kuhn, jugava amb els seus germans i amics. Anàvem a la merceria a comprar el tapet i fèiem nosaltres mateixos el camp. A vegades, si l'equip era blanc i negre, podia ser la Juventus o el Newcastle. Era meravellós. Hi havia molta imaginació en el terreny de joc, relata este periodista romà. També hi havia molta tensió. Recorde la por que passava si amb l'ímpetu de joc trencava sense voler qualsevol jugador, corrent cap a la papereria a comprar cola. A vegades es quedaven sense cap o sense cos, narra entre rialles. When you walk through a storm, hold your head up high and don't be afraid of the dark. At the end of a storm, there's a golden sky and the sweet silver song of love. Em va cridar molt l'atenció. Pot parèixer cosa de xiquets, però no ho era, ni ho és. Durant els seus anys en la Universitat de Sheffield, Kuhn li va dedicar no poques hores a esta afició. Hi havia gent que s'ho prenia molt seriosament, explica. A vegades s'arribava a les mans. Era l'esdeveniment setmanal del pub. La màgia de poder emportar-se el joc en una caixa amb volgueres, unida a l'atmosfera inigualable d'un emmoquetat pub anglès. Hi havia un component social que és difícil de veure avui, diu Kuhn. Uns entrepans, unes cerveses i tornejos interminables. Els divendres a la nit anàvem a qualsevol casa amb uns pots de cervesa i se'ns feia de matinada, refiu el professor. Amb un dau es decidien fins i tot les condicions climatològiques del partit. Tenien tribunes i estadis sencers, inclús un àrbitre que, com la resta de jugadors, estava inspirat en persones amb noms i cognoms. I, per tant, si el col·legiat era particularment afavoridor a un equip en la vida real, també ho feia sobre el tapet verd. Estàvem en plena època del hooliganisme i el que ocorria als estadis es traslladava també al subbutio a les 2 de la matinada.
Moltes voltes he vist com l'estadi sia volant i ens tocava genollar-nos a buscar porteries o pilotes. Això sí, a la persona conflictiva que havia creat el caos se la sancionava. Targeta roja i a casa. Literalment. Les illes britàniques, Itàlia, Espanya, Portugal, Brasil, etc. són molts els països que es prenen el subbúteo ben seriosament. Este fenomen compta amb celebracions de competicions a nivell mundial. De fet, en 2024 el Mundial d'este joc de taula se celebrarà a Anglaterra i els organitzadors ja estan entonant el Football is coming home, l'himne oficiós quan hi ha campionats internacionals. De fet, una de les últimes edicions especials està dedicada a les Lionesses, la selecció femenina anglesa, última guanyadora de l'Eurocopa. Tenim l'esperança de tornar a enlairar la Copa del Món 60 anys després que ho fera Bobby Moore, conta entusiasmat Alan Lee. Cal dir que he investigat i les copes són a escala de les figuretes. Meravellós. En 1970, de manera simultània a la Copa del Món de Futbol, es va disputar per primera vegada el Mundial de Subbúteo, organitzat per la FISA, Federation of International Subbúteo Association. I ho van fer en Wembley, així que es pot dir que aquest esport de taula ompli estadis. Durant el passat mes de setembre, 24 països van competir per l'anhelada Copa en el Mundial de Roma, en què l'anfitriona, Itàlia, es va imposar a Bèlgica en la final. L'afició de marcar gols amb els dits transcendís taulers i fronteres. El que va néixer en 1946, patentat per Peter Adolf, i existien altres variants precedents, com un fenomen social i familiar, casolà, ha saltat també al terreny de joc del negoci. Les cases d'apostes l'incorporen entre la seva àmplia carta de tentacions per escurar butxaques, com en qualsevol altra competició, on hi hagi guanyadors i perdedors. Mentre la venda de figures, moltes de col·lecció, i els certàmens internacionals i locals es tradueixen també en un bon grapat de diners per als seus promotors. Ens trobem davant d'una xicoteta escala del model de futbol industrialitzat que vivim avui en dia, amb aquesta relació ja secular entre futbol i empresariat. Com en la resta d'esports, el control de futbol sempre ha sigut, d'una manera o d'una altra, de l'elit, de la gent de negocis, apunta Kuhn. Però encara queden idealistes. El subbúteo a cada llar era una expressió que recordava a on residia verdaderament la sobirania del futbol, un joc de tots, una extensió del fenomen comunitari, i avui, una manera de resistència cap a un esport que ja no es juga als carrers i amb una indústria que les elites siguen les que fan i desfan, reflexiona el periodista Vicent Xilet. Lluny de replicar el que succeís als Bernabéus, Mestalles o poseu així el nom de qualsevol estadi multitudinari del món, el futbol de taula lluita encara per a mantindre's com a fenomen cultural i connectar a diferents generacions al llarg de les dècades analògiques i digitals.
Durant la pandèmia, per exemple, la branca anglesa del subbúteo va reverberar el missatge global que escoltaven per tot arreu, allò de «queda't a casa», amb una xicoteta variant «stay home with subbúteo». Davant la desesperació de molts al trobar-se tancats en els seus domicilis, la marca va encendre una llumeneta de nostàlgia, memòria col·lectiva i complicitat casolana, un racó íntim però comunal, un espai segur, a la vegada que no aïllant. En una era marcada per una joventut, i no tan jove, amb els dits plans de jugar al Pro o al FIFA en la Play, fascina veure eixe fil conductor. Al cap i a la fi, és futbol, jugat amb els dits, amb la diferència del factor físic versus el virtual. Vivim el futbol de les entrades impossibles de pagar, camisetes a 100 euros, partits confeccionats per a la carta televisiva, clubs en mans de milionaris i tornejos en països on no es respecten els drets humans. Un futbol maral de capitalisme. Però encara tenim el subbúteo. En cada casa, una reserva espiritual lligada a un fenomen comunitari difícil de desarrelar, apunta Xilet. Un retorn al joc salvatge que ja no es juga al carrer, com diria Pablo Aimar. Amics i amigues, ens escoltem molt pront així de nou, en Ferits de Lletra, en la 99.9 i en Plaza Ràdio, i com sempre ens llegim en lletraferit.net, cada dijous. I en els quioscos ens trobem en el Lletraferit en paper. I recordeu que ens podeu seguir també en Twitter, @jdemiralles i @felipbens. Adeu! Facevo da bambino.